Doncs el museu que jo m'imagino, i de fet és el que vaig presentar a l'hora d'optar a la direcció del mateix, és un museu accessible, participatiu, molt educatiu, molt proper a la població i a la ciutadania de Mallorca i de les Illes. I aquest museu ha de girar al voltant de quatre eixos: la biodiversitat, l'arqueologia subaquàtica i, com no, el patrimoni marítim flotant i terrestre. Tots ells ens han d'ajudar a entendre com som com a societat, com hem arribat fins aquí, i ens han de donar o han de generar eines de debat i discussió que ens interpel·lin a tractar les problemàtiques que avui en dia afecten el mar Mediterrani i a les nostres costes. Llavors, si us fa ganes participar d'aquest projecte, doncs podeu venir a l'Espai Cultural de Ses Voltes de Palma a partir del dia 1 de desembre i participar de la Xarxa dels Desitjos, un espai on podeu deixar el vostre anhel del que voleu que sigui el futur Museu Marítim de Mallorca.